Hola, fades i follets, i benvinguts a aquesta sessió de taller de contes. Avui us explicaré una de les meves històries preferides. I per fer-ho, ho faré de la manera que més m'agrada, que és fent una mica de teatre. Mentre s'obre el teló, poseu-vos còmodes. Perquè comença la història d'en Patufet. Vet aquí una vegada, en un poble molt bonic i llunyà, un nen molt petit que vivia amb el papa i la mama en una caseta bonica entre plantes, flors, arbres, muntanyes i natura. Aquell nen es deia Patufet i aquell dia estava gaudint moltíssim jugant en el seu jardí. Hola, com esteu? Soc en Patufet i estic aquí jugant al jardí, olorant totes les flors que m'encanten i d'avui vull ser jardiner quan sigui gran. Oi, quina olor més bona que fan! A veure, aquestes tulipes, oi, que divines! Hola, senyor ocell! Oh, com canten els ocells, quin dia tan preciós de primavera! De cop i volta, en Patufet va sentir la seva mama que el cridava. Patufet! On ets? Ai, mama, que sóc al jardí. Ai, fill meu, que t'he buscat per tota la casa i no et trobava pas. I què volies, mama? Doncs mira, és que estic fent per dinar un arròs. Oi, quin arròs més bo que m'està quedant. Però em sembla que encara seria més bo si tingués una mica de safrà. Ai, sí que m'agrada el safrà, sí, i l'arròs li queda molt bé. Que podries anar a la botiga a comprar-ne una paperina de safrà? Ai, sí, i tant, mama, sí que puc anar, cap problema. Doncs vine cap a casa que et donaré un dineret i vas a comprar ben ràpid, que si no se'm passarà l'arròs. Val, mama, ja m'afanyo. Ai. En Patufet va agafar un diner i se'n va anar cap a la botiga a comprar la paperina de safrà. Oi, com pesa aquest diner! Ai. Em sembla que pel camí, perquè no em trepitgi ningú, cantaré una cançó, perquè clar, jo sóc tan petit. A veure quina cançó puc cantar. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Així fent camí, en Patufet va arribar a la botiga del senyor Eusebi, que estava preparant moltes i moltes coses per vendre. Quan en Patufet va entrar a la botiga, el senyor Eusebi estava a dins del rebost. Així que en Patufet el va haver de cridar. Bon dia, senyor Eusebi, on és? Ai, bon dia, estava al rebost preparant coses. Ai, qui me crida? En Patufet era tan petit que el senyor Eusebi no el veia pas enlloc. Ai, Eusebi, cada dia estàs pitjor de la vista. Però qui m'està cridant? Senyor Eusebi, que sóc en Patufet i estic aquí baix, que no ho veu. Ai, fill meu, sí que et veig. És que ets tan petit. Sí, tothom m'ho diu. Què volies, bonic? Doncs miri, la mare m'ha dit que compri una paperina de safrà. Ah, molt bé. Quan en vols? €1 de safrà. Ah, molt bé, te'l vaig a buscar un moment, Espera't aquí, espera't. Espera, on te'l tinc? Ai, quin cap. Ah, sí, ja l'he trobat. Ah, així. A veure... Mira, aquí el tens. Gràcies, senyor Eusebi. El senyor Eusebi va donar la paperina de safrà a en Patufet i en Patufet va donar el diner en el senyor Eusebi.
Moltes gràcies, senyor Eusebi. Que tingui un bon dia. Igualment, i vigila que pel camí no et trepitgi ningú, eh? No, si jo tinc un truc, vaig cantant una cançó. Ai, que bé, fillet. Que tinguis un bon dia. Adéu-siau, continuo recollint coses al rebost, que tinc molta feina. Adéu. Adéu. I en Patufet va fer de nou camí cap a casa. Pel camí, en Patufet anava gaudint de les vistes de la natura. I és que al Patufet li encantava I camina que caminaràs. En Patufet va arribar molt ràpidament allà on es trobava la seva casa. Pel camí, perquè ningú el trepitgés, en Patufet tornava a cantar. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Mama, que estàs a casa. Ai, sí, Patufet, ja has arribat, que ràpid! Sí, perquè m'has dit que m'afanyés. Aquí tens la paperina de safrà. Ai, gràcies! Oh, que bé, fillet, ho has fet tan bé! Gràcies, mama. Ha estat un plaer poder-te ajudar. Molt bé, doncs me'n continuo fent la rosa, me'n vaig. Que t'ho passis bé. Fins ara! Fins ara, mama. En Patufet va continuar ensumant les flors, jugant, amagant-se darrere els arbres, contemplant el cel, i la seva mare, ben aviat, va tenir fet el dinar. Llavors, en Patufet va sentir que la seva mama el tornava a cridar. Patufet! Sí, mama? Que pots entrar a casa un moment? Que et vull demanar un favor. Vinc de seguida, mama. A veure què voldrà ara aquesta dona. Patufet, que li pots portar el dinar al pare? M'ha dit que plegarà molt tard i no pot venir. Porta-li aquest cistell ple de menjar. Sí, mama, sí. Oh, quin cistell més gros, si pesa tant com jo. Patufet, vigila pel camí, que no trepitgi ningú, eh? Que no, mama, que cantaré la meva cançó. Estigues atent, que la gent no té cura. Mama, que no et preocupis, home, que ja no sóc un nen petit. I en Patufet, pel camí, a la feina del pare, anava cantant. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. I pel camí va passar una cosa... Ai, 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 ai... Aquell sol i aquells núvols de bon dia es van tornar una mica tempestuosos. Oi, aquest cel sembla ara que de cop i volta vol ploure. Fins i tot el sol s'ha amagat i aquests llamps no m'agraden gota, eh? Ai, quina por que comenci a ploure i s'emmulli tot el menjar. Ai, ai, ai... I dit i fet va començar a ploure una gran tempesta. Ai, he de buscar xupuc. On em puc posar per no mullar-me? Oh, quina col més grossa. Em posaré a dormir a sota d'aquesta col una estoneta fins que pari la pluja i després continuaré el meu camí. En Patufet va deixar la cistella al costat de la col i es va posar sota, esperant que la pluja parés. En aquell hort on hi havia cols, també hi havia animals. En Patufet es va quedar ben adormit i no va sentir com una vaca pasturava per allà ben a prop sense importar-li la pluja. La vaca sentia l'olor d'aquell menjar tan bo que en Patufet portava pel papa, aquell arròs tan bo amb safrà. I la vaca de cop i volta es va menjar tot
tota la cistella i també la col i en Patufet. Tenia la panxa tan plena que no es podia ni moure i es va estirar a descansar. I es va quedar dormida, igual que el Patufet. Mentrestant, el papa a la feina es preocupava perquè no arribava en Patufet amb el seu dinar. Ai, que és estrany. En Patufet havia d'haver d'arribat ja. On deu ser? Ai, no sé. Espera, l'aniré a buscar, no fos cas que s'hagi perdut pel camí. El pare va passar per tots els camins que portaven cap a casa seva, però no veia el Patufet enlloc i el va començar a cridar. Patufet, on ets? Patufet, on ets? A casa, la mama també estava preocupada perquè en Patufet no havia tornat de portar el dinar al pare i va sortir de casa a buscar el seu fillet. Patufet, on ets? Patufet? I al final, el papa i la mama tots dos es van trobar a mig camí. Patufet, on ets? Ai, estimat, estàs aquí? Sí, he sortit a buscar en Patufet, que no el trobo. Oh, que és estrany, on deu ser? Ai, quina por, si li ha passat alguna cosa. Que no, dona, que no pot ser. Alguna cosa deu haver passat, però no deu ser res important, no t'amoïnis. És que en Patufet és tan petit que se'l pot haver menjat fins i tot una vaca. Però què dius? Quina imaginació que té aquesta dona. Ai, no sé, el deu haver trepitjat algú, pot ser? No crec, no et posis en el pitjor, que em poses molt nerviós. A veure, cridem ben fort, aviam si el trobem. Patufet! Patufet! I vinga a cridar, i vinga a caminar, que van trobar la vaca que dormia. Amb tants de crits, la vaca es va despertar. Ai, vaca, que tu has vist en Patufet? Patufet, on ets? I un Patufet que estava dins de la panxa de la vaca va contestar. A la panxa del bou on no neva ni plou. Oh, però què vol dir això? Que en Patufet està dins d'aquesta vaca? Ai, tinc una idea molt bona, va dir la mama d'en Patufet. Llavors, la mama d'en Patufet i el papa d'en Patufet es van posar a buscar molt de menjar per donar a la vaca. Li van començar a donar menjar molta herbeta, perquè a les vaques els hi agrada menjar herba. I també li van donar alguna col que van trobar. Quan la vaca havia menjat molt i molt, amb la panxa tan plena, perquè s'havia menjat aquell cistell ple de menjar, la col, en Patufet i més cols i més herba que li havien donat el papa i la mama, va fer un pet molt gros i d'aquell pet sabeu què va sortir? Ai, el meu fill! Papa, quin espant, què ha passat? Ai, el meu nen petit i estimat, vine aquí. Espera que et faig un petó ben gros. Ai, mama, no siguis tan pesada, eh? Ai, el meu nen, ai, que me l'estimo. Vine, que t'agafo el coll. Així. Però escolta, fill, què t'ha passat? És que ha començat a ploure i m'he xuplugat a sota d'una col i ja no recordo res més. El més important és que ja estàs amb nosaltres i que no t'ha passat res. Vinga, anem tots cap a casa a dinar junts. I tots tres, papa, mama i Patufet, se'n van anar de la maneta cap a casa seva. I en Patufet, a partir d'aquell dia, va anar amb molta més cura pel camí, cantant la seva cançó i vigilant que cap vaca no se'l mengés. I conte contat, aquesta història s'ha acabat.